I epa, l'estrany és que hagin trigat tant a donar-vos el premi, molts anys de jijagàs, de bon contingut, de molt bona música. Felicitats al Matí la mare que el va parir. Bé! Escolteu, gent del Matí la mare que el va parir, moltíssimes felicitats per aquest premi al millor programa de Ràdio Catalunya. Res, us ho mereixeu, I ja està. Un petonàs enorme. Hola guapos, felicitats! Res, volia felicitar des d'aquí al Carles Pérez i a tota la família del Va Parir per aquest premi merescudíssim i que espero que vinguin molts més. Un petonet! Hola, amics del Matí la mare que el va parir. Res, felicitar-vos, tio. Té molt mèrit que diguin que teniu el millor programa de ràdio. És collonut, me n'alegro moltíssim, us ho correu molt i espero tornar-vos a veure ben aviat. Que vagi molt bé i que no pari la música. Moltíssimes felicitats per aquest premi, us ho mereixeu moltíssim, els del Matí, la mare que el va parir. La veritat és que us seguim moltíssim i ja sabeu que us estimem moltíssim i aquest premi us el mereixeu fortíssim. Felicitats! Hola, al Matí la mare que el va parir, som els Catarres i us volem felicitar per aquest premi que heu rebut al millor programa de ràdio de Radio Associació Catalana. Felicitats! Felicitats! Us ho mereixeu tots. Adéu! Al família Flashback, aquí l'Ildami felicitant-vos per aquest nou premi que acaba d'aconseguir al Matí la mare que el va parir al millor programa de ràdio en català. Així que res, una abraçada molt gran i ens veiem aviat. Moltes felicitats al Matí la mare que el va parir pel premi a millor programa de ràdio per molts més programes així. Enhorabona. Què tal, família? Felicitats a tota la gent de Ràdio Flashback del Matí i la mare que el va parir per aquest premi a millor programa. Us el mereixeu, companys i companyes. Seguim lluitant, seguim construint. Fins la victòria sempre. Som-hi! Grande, Carles! Vamos! Uala, amics de Flashback, tio, moltes felicitats per aconseguir aquest premi a tot l'equip del Matí la mare que el va parir. Carles Pérez, tio, que és de la Garriga, com nosaltres. Salut, una abraçada als Gertrudis, moltes felicitats, de veritat, moltes felicitats. Que vagi molt bé, salut. Hola, som les Montses i volem felicitar el Carles Pérez i a tots els que feu al Matí la mare que el va parir per aquest premi que us han donat al millor programa. Així que gràcies per aixecar-nos amb aquest bon rotllo i endavant.